Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes de nou a la segona temporada de Ràdio Mirambó, més que una ràdio. Aquest és el nou programa i vos parla Alan i Wilmer de la classe de 6è. Aquest programa està ple de sorpreses, col·laboracions i nous continguts. Aquest programa estarà dividit en 3 blocs i 3 vídeos diferents. El primer d'ells amb Mirambó Comedy i la veu callosina. El segon bloc i el segon vídeo va amb el nostre programa de dites, embarbussaments i endivinalles del Mirambó. I, per posar la cireta al pastís, a l'últim bloc i vídeo hi trobareu radiocontes i el racó de la música. Comencem amb el primer bloc. Ràdio Mirambó segueix més on fer que mai. Així que no vos separeu de l'altaveu, que comença la retransmissió! Hola, molt bon dia. Som Milan, Aitor i Atineus. Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Ràdio Mirambó. Això és Mirambó Comedy, un espai on contarem els millors acudits. No podreu parar de riure. Comencem! Què li diu una pedra a una altra pedra? La vida és dura. Mare, a l'escola me diuen despistat. Ei, xiquet, per 5a vegada, esta no és la teua casa. De què es queixen sempre els astronautes? De la falta d'espai. Un pare li pregunta a la seva filla com han anat les notes. I la seva filla li contesta com el Pol Nord, tot per davall de 0. Què fa un home amb un pot de ketchup a l'orella? Està sentint salsa. Esperen que hagueu vist a Carcallades. Fins al pròxim programa. Adeu! Corre la notícia, utilitza ràdio, ben va caminar. Ai, que divertit aquest nou programa, de veres m'encisa. La veritat és que és molt divertit, amb les rialles i tot. Doncs sí, ara mira perquè continuem en Ràdio Mirambó. Que ningú es separi l'altaveu, que ve la veu callosina. La nostra sessió d'opinió amb la col·laboració especial de Simó de Beauvoir. Què? Xxt, ara sentiràs endavant. Respirar, conta que tape la policia. 1, 2, 3, ho! Hola, som la veu callosina, la secció d'opinió de Ràdio Mirambó. Nosaltres som Bruce, Jordi, Ainhoa i Eva. Para. Què passa? Podríem haver fet un programa especial pel 8 de març, però no s'ha donat temps. Jo tinc una idea. I si li fem una entrevista a Simone de Beauvoir? Simón, de què? Simone de Beauvoir va ser una importantíssima filòsofa del segle XX i va defendre els drets de la dona. Doncs no se parle més. On viu? Seràs Casporro? Ja no està viva? Casporro, tu! Aleshores, com vols que li fem una entrevista? Ei, està clar, no? Agafem el DeLorean, el cotxe màquina del temps que està al gimnàs i anem al passat.
Què? Teniu un DeLorean cotxe màquina del temps com el de la pel·lícula Regreso al futuro? Correcte! Ja que és una màquina del temps, amb ell podrem anar al passat i fer-li l'entrevista. Au, anem-nos en. Uau, quin cotxe més impressionant! Veieu? Vos ho havia dit. Increïble! I com funciona? Doncs col·loquem la data 8 de març de 1976 i el lloc, París, França. Ja ho entenc. Preparats? Preparades? Engeguem motors. Uau! Cotxe va! Agafeu-vos fort! Ei, quin viatge més mogut! Ah, que sí, però ja estem ací. París, França. Mira, allà va Simone de Beauvoir. Ja és casualitat trobar-la en el primer carrer, Ei, coses de la ràdio. Anem a parlar amb ella. Hola, Simón, com estàs? Venim del futur i volem saber com és la teva vida. Podem fer-te una entrevista per a que la gent de la nostra època et conega? Hola, bon dia. Soc Simón i, per supost, feu-me l'entrevista. On vas néixer i quan? Vaig néixer en París en 1908. Quan va començar el teu interès per la filosofia, sempre vas voler ser això de venuda? Em vaig posar a observar a què es dedicaven les dones del meu voltant i em vaig donar compte de que hi havia algunes professions que no n'hi havia dones i altres que no n'hi havia homes. Observar aquesta realitat em va servir per a decidir el meu futur. No, de xicoteta volia ser escritora famosa. És cert que ta mare et va obligar a anar a un convent? Sí, vaig anar a un col·legi sols de xiques i allí també ens ensenyaven a cosir i cuinar. Per si alguna oient no ho sap, què és la filosofia i quines coses fa una persona que es dedica a ella? La filosofia és l'amor al saber. El que fem és pensar i preguntar el perquè de les coses. A part de dedicar-te a la filosofia, quines coses més et dediques? Soc mestra, escritora i periodista. Com a dona, et van deixar estudiar quan eres xicoteta? Sí, però amb unes assignatures diferents als dels xics. Les dones tenien els mateixos drets que els homes en la teua època? No, clar que no. Els homes podien anar a la universitat, votar en les eleccions o comprar-se un pis. A què no t'he sentit? Quina ha sigut la teua obra més famosa i per què? El segundo sexo. Ho vaig escriure per a denunciar que molt de temps les dones havien sigut tractades de segona categoria. La gent per què et coneix? Has rebut algun premi? Quin? Per ser una de les millors filòsofes del segle XX i per haver defensat la igualtat entre els homes i dones. Sí, he guanyat el Premi Austríac de Literatura Europea, Premi Jerusalem per l'operació de la lluita i Prix Goncourt. Què és la igualtat per a tu? La igualtat és que els homes i dones tinguen els mateixos drets. Hi ha alguna frase que tu digues amb la qual puguem tancar aquesta entrevista? Pensa i actua com tu mateixa, no per lo que els altres el diguen que tens que fer.
moltes gràcies per haver-nos atès, Simon. Ha sigut un plaer tindre't en persona. A vosaltres, gràcies. Va, putem al DeLorean, el cotxe màquina del temps que ens enlairem. Bé, tornem a casa. Uau, Agafeu-vos fort. fins ací la veu callosina. Esperem que vos hagi agradat. Adéu.